Bé, nosaltres afrontem aquesta temporada amb molta il·lusió, hem construït una plantilla altament competitiva, amb gent jove, amb gent amb fam de futbol, de que el Sanco sigui un aparador per a ells, perquè puguin seguir gaudint del futbol, i hem buscat una plantilla molt compensada en totes les línies, reforçant la part defensiva, també la porteria, al mig del camp i la davantera, i el que volem fer és allargar tot aquest final de temporada que ha estat tan positiu, tan bo en quant a resultats i també en dinàmica de joc, que tingui continuïtat. Òbviament farem alguns canvis, principalment perquè el perfil dels jugadors és en alguns casos totalment diferent al que teníem la temporada passada i volem ser un equip incòmode per als rivals, un equip que competeixi sempre i que tingui la mirada posada amb els 3 punts del 2 i 3 de setembre, que és el principal objectiu, no? Una pretemporada on també acumularem 5 partits amistosos buscant la millor forma física que cerca l'equip, i la veritat és que estic molt content amb la plantilla que s'ha fet perquè hem buscat jugadors joves, contrastats ja a primera catalana, o fins i tot alguns que també han tingut experiència de tercera divisió, i més que l'experiència que hagin tingut a la categoria és la il·lusió i les ganes amb les que venen, no? Amb els fitxatges que hem fet, el primer que em deia és la il·lusió per venir a jugar al Sanco, no? Un club que treballa molt bé, que és un club centenari i que porta ja una trajectòria, no tant a primera catalana, que és la tercera temporada consecutiva, però sí pel que suposa el Sanco, no? I també agrair a la gent que continua la temporada passada, que ha volgut allargar aquest bon moment de forma que portàvem, tenim continuïtat en aquesta nova campanya. Jugarem al grup 1, on hi ha hagut modificacions importants dels equips, han marxat equips de la part alta, com Muntanyesa, com el Manresa, que van quedar l'any passat a la part alta, i la veritat és que nosaltres competirem com sempre, tenim molts equips del grup de Girona, i l'objectiu és ser competitius cada entrenament i després transferir-ho al partit, no? I bé, gaudir de la temporada. Volem ser protagonistes, però sempre amb respecte, amb humilitat i sobretot ser un equip tant al camp com a fora. Pel que fa a la joventut de l'equip, ha pujat un jugador del juvenil, hem fitxat jugadors de primer, segon, tercer any d'amateur, que ja són jugadors, alguns fets que han demostrat la seva valua a la categoria. El que volem és apostar per aquest bloc de jugadors de 20 a 24 anys que tenen aquesta il·lusió, que tenen aquesta experiència i que a més ens aporten el seu talent, que per això els hem fitxat, amb una plantilla altament competitiva.